Te volem portar a descobrir, adelar de qüestions purament estètiques, quin arbres és possible, els colors tan sensacionals que mos oferís la tardor a Val d'Aran. Set color que més te crida l'atenció, el vermell, i trobaràs un ceridè, un arbre intens en la tardor, que oferís colors vermell, oranges i assalmonadi, que no deixen indiferent a res. Del vermell més intens, als oranges de rai, fotografiat per a seva varietat cromàtica, quan ell viell adquirís formes imponents i reblincades. En la Val d'Aran hauem agedaus de gran valor ecològica, en Carlac, en Artiga de Lin, en Barradós o en la Val de Torà. A mesura que baixa la intensitat dels oranges, en què els marrons més amortals trobam escasses, compensen la suavitat dels colors de la polida forma en ondes de les seves huelles, inconfundibles. En l'escala dels auriós, el auderó subvergeix per a seva intensitat. Si t'hi apropes, reconeixeràs en la seva huella el drapeu de canal. Si mos seguim fixant en els arbres auriós, mos apareixen veduts, l'un i nou. Un detall que lo és diferent i inconfundible és la seva cruspa blanca, amb un tacte que sembla paper. Apropa-te i toca-la. Mon vam entre els auriós palles i verds clars. El hereixo, omnipresent en els prats de la Val d'Aran, se'n veu de l'aprofitament de la justa a l'un de sèries i ha servit en tascaues l'arès des cases. Acabam d'an el perro escur, amb un arbre que no se despulleja més. Era huec, emblema de la nauta muntanya i també del Nadal. La seva forma, dissenyada a massa d'ameranyeu gràcies a milers d'anys de convivència, li estalvia que les branques se li trinquen tant el pes de l'anyeu. Desiram que després d'aquest viatge, quan te campes un bosc de tardor, hi veigues força més causes a telar de l'estètica dels colors.